Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres acabem de repassar amb els companys dels serveis informatius l'actualitat local de la jornada i ara obrim la segona part del Bon dia Tarragona, com sempre, com és habitual, en format d'entrevista. Avui una entrevista que compartirem amb Joan Alginet, el president del Consorci d'Aigües de Tarragona. Senyor Alginet, molt bon dia. Moltes gràcies. President del Consorci, per cert, des del passat mes de novembre, per tant, amb relativament poca experiència al capdavant del Consorci, però déu-n'hi-do perquè hi ha hagut de gestionar, va haver de gestionar el passat mes de desembre un incident important, un incident greu a la canonada principal, el segon, per cert, en 10 anys. Aquests dos incidents sumats, quin grau de preocupació provoquen el Consorci? O després de, en fi, les obres i la reacció a aquests dos incidents, doncs consideren que la situació està plenament normalitzada? La situació, evidentment, ens ha de preocupar i ens ha d'ocupar perquè estem parlant d'un servei d'abastiment d'aigua i, per tant, l'aigua és un bé escàs i, per tant, oferim un servei essencial a tota la demarcació de Tarragona i, per tant, estem parlant d'una infraestructura que no hauria de donar preocupacions des del punt de vista de l'estat de conservació de les pròpies canonades. De fet, els dos esdeveniments que van provocar este col·lapse, tant el gener del 2020 com el desembre del 2021, no parlen d'un defecte de la construcció de la canonada, sinó per factors externs. I, per tant, això ens ha de fer preocupar perquè no controlem. És a dir, podem controlar la infraestructura, podem controlar les canonades, però factors externs produïts pues, per zones on hi ha cloració exterior, per exemple, d'aigua en un alt nivell de salinitat, això és un factor que no podem controlar. I, per tant, quan se produeix que a la canonada principal, que de fet són canonades que ja no s'utilitzen a l'obra pública, avui s'utilitzen canonades de formigó armat, aquestes que tenim, que es van fer fa 30 anys, pues són de ciment pretensat i, per tant, també comporta més riscos que les que s'utilitzen actualment a l'obra pública, pues això ens ha de permetre, jo crec, que seguir fent un esforç continu d'estat de la xarxa i, per tant, en un projecte innovador que ja estem a punt de posar en marxa d'instal·lar fibra òptica des de la captació Camp Redó fins a la cota 118 a Sant Pere i Sant Pau, esta fibra òptica inherent a la pròpia xarxa que ens permetrà detectar en molta més rapidesa i en molta més celeritat pues, aquells trams de la xarxa que necessiten una substitució. Aquest és un dels projectes o una de les respostes, per dir-ho d'alguna manera, per millorar la resposta precisament del Consorci en cas d'incidents. Exactament. És a dir, quan va passar el gener del 2020 se va fer una diagnosi de tota la xarxa, se van detectar alguns punts negres que evidentment se van substituir de forma immediata, inclús alguns que ja apuntaven també per precaució i es van substituir. Ara el que hem fet, l'esdeveniment del desembre del 21, el CSIC, que és l'òrgan científic a nivell espanyol que certifica o cabala o que investiga els motius pels quals se trenca esta canonada, pues ha vingut a certificar el mateix que va passar a l'Ampolla. Per tant, davant d'això, inclús abans de que passés lo de la Mella de Mar el passat 11 de desembre, ja es va iniciar un projecte en clau interna en una visió de prevenció important, fruit del que va passar a l'Ampolla, de fer este projecte d'implantació d'un sistema d'auscultació. Aquest projecte de fibra òptica, d'instal·lació de fibra òptica, que és en tota la canonada principal, quan es farà? Quin calendari i amb quin pressupost compten? Bé, el projecte té un cost d'uns 7 milions d'euros i es farà dintre de l'any 2022 i el primer semestre del 2023. Ja s'està treballant en este projecte. Estem parlant d'una instal·lació de 85 quilòmetres de fibra òptica a diferents trams i per tant anirà integrat a la nostra sala de control. Jo crec que serà un element, a part d'innovador, mos donarà certes garanties perquè estem parlant d'una xarxa que no té la vida útil esgotada i per tant podrem controlar factors que ara no coneixem, que ara no tenim capacitat de poder-ho saber. No sabem quins punts concrets de la xarxa de tot el tram, dels més de 400 quilòmetres de canonada que tenim,
poden produir el que va passar a l'Ampolla i a l'Ametlla. Uh-huh. I, per tant, el que hem de fer és tenir garanties. Este projecte és un projecte innovador, evidentment un projecte molt important, 7 milions d'euros, però el que volem és evitar episodis passats. A més, senyor Alginet, també han anunciat que faran com una mena de variant, no sé si és gaire correcte dir aquesta expressió, sí, no? Sí, sí, sí. Però en la canonada principal, que són aquests més de 80 quilòmetres que van des de l'Ampolla fins a Tarragona, fer una petita variant d'uns 300 metres, crec. Uns 375 metres, sí. A l'alçada de l'Ametlla de Mar, és en la zona on va haver-hi l'incident del passat mes de desembre? Sí, és una zona que, perquè m'entengueu, quan baixeu per l'AP7 quedaria direcció a València a mà dreta, uh-huh. i és un tram d'uns 250-300 metres que podríem dir que és on va col·lapsar-se la canonada i on podríem dir que poden haver algun punt negre més. I, per tant, el que hem plantejat, d'acord amb les propietats privades de la zona, d'acord amb l'Ajuntament, és fer una variant, és a dir, intentar evitar este punt negre, desplaçant la canonada, l'objecte de la canonada principal, uns metres per detrás d'unes propietats, fent com una mena de déu, déu gran, i el que plantegem és això, és a dir, precisament davant d'un punt negre i fer esta variant, una variant que ja anirà construïda, com li dia, en els preceptes de l'obra pública de dia d'avui, que és formigó armat, que ja tenim tot el traçat clar, totes les propietats parlades, analitzades, he fet alguna compra petita per a poder passar este tram, i la idea és que per via d'urgència pues, este tram pugui estar plenament en funcionament a finals de juny d'enguany. Entenem que és una operació necessària i que volem tindre l'abans del pic de l'estiu, que és quan la canonada realment genera i abasteix més volum d'aigua. Per tant, és una obra ràpida, urgent i ràpida, perquè si diu que estarà a l'estiu, déu-n'hi-do, no? És una obra que, si tot va bé dintre del calendari del procés d'adjudicació, estarà adjudicada el que portem de mes, per via d'urgència, i, per tant, ja començarien les obres de forma imminent, és a dir, evidentment, seguint els calendaris del propi procés d'adjudicació. Tenen detectats altres punts negres a la xarxa que els hi puguin preocupar en clau de futur pensant això? Potser més endavant hauríem de fer alguna actuació? A dia d'avui no, perquè els que es van detectar fruit del que va passar a l'Ampolla al gener del 2020 se van substituir. I, per tant, precisament este punt de l'Ametlla no es va detectar al gener del 2020, sinó, evidentment, s'hagués substituït. Per tant, el projecte d'auscultació mos permetrà fer un seguiment continu i permanent de l'evolució de les canonades. És a dir, ara anem una mica a cegues. A cegues, quan hi ha derivacions de projectes d'anàlisi de la pròpia canonada, és cert, se detecten i resolen, però hi ha molts trams que no tenim aquestes garanties i, per tant, en este projecte, en esta instal·lació de fibra òptica, sí que podrem donar garanties imminents i, per tant, donar una resposta tècnica a un problema que jo crec que el que va passar a l'Ametlla, i, de fet, vaig poder ser testimoni de primera mà per primera vegada, em va sorprendre la capacitat i la reacció tècnica del Consorci de, en menys de 30 hores, resoldre el problema, substituir la canonada i donar l'abastiment d'aigua en plena normalitat. Uh-huh. El desplegament i l'estructura i la pauta de procedir en estos temes me va sorprendre moltíssim i realment vaig prendre consciència que estava un consorci molt potent a nivell tècnic. Al fil d'això que diu, doncs, creu que el consorci continua generant confiança entre els seus consorciats, bàsicament ajuntaments i indústries, malgrat els dos incidents dels dos últims anys, per la capacitat de resposta ràpida que comenta, no? No en tinc cap mena de dubte, en primer lloc, perquè són factors externs a la pròpia instal·lació i a la pròpia canonada, que tothom pot arribar a entendre que no podem controlar-ho perquè no tenim ja més instruments, però sobretot la capacitat tècnica. Recordo que la de l'Ampolla va ser visiblement més greu perquè va haver més perjudicis de vehicles i tot i així es va produir en una hora, que era la matinada, que no hi havia ningú pel carrer, si no s'haguessin pogut haver de lamentar danys majors. Ara estem parlant de que les afectacions pues, han afectat 5 o 6 propietats, que evidentment les assegurances del Consorci ja s'han fet càrrec i està tot resolt, però jo crec que la capacitat de resposta i la capacitat de donar el servei fruit d'esta situació ha estat exemplar.
A banda de la instal·lació d'aquest projecte d'instal·lació de fibra òptica en els més de 80 quilòmetres de canonada principal del Consorci, que ens ha comentat el senyor Alginet, hi ha altres obres, no? Hi ha un pla d'inversions, vostès tenen un pla d'inversions i hi ha un parell d'obres, de dipòsits, concretament, una a l'Ampolla, si no m'equivoco, i una altra a Vilaseca, que han de servir per què i quan els faran? Molt bé. El dipòsit de l'Ampolla, de la planta on està l'ETAP, el que comportarà és augmentar la capacitat d'aigua crua, l'aigua que ve directament de la captació dels dos canals, per a tenir més capacitat i que per a hores punta de bombament i de més capacitat puguem reduir l'esforç energètic. I això és molt important. La situació de l'energia, el cost de l'energia que afecta a tothom, a la majoria de famílies i indústries, mos ha sacsejat els nostres pressupostos perquè el consum energètic del CAT és important. I per tant el que volem és tenir instruments, tenir infraestructures que ens permetin jugar en tenir més capacitat, però alhora jugar també en el factor energètic. Per tant, augmentarem el dipòsit d'aigua crua de l'Ampolla. Serà una obra que bé, ha d'estar acabada també dins l'any en curs, com a màxim dins el primer semestre del 2023, i el de Vilaseca té la mateixa funció, és a dir, capacitat de poder guardar aigua per poder subministrar i no utilitzar les hores punta, és a dir, al final és una estratègia també per intentar reduir el cost energètic, que com li diem, ens preocupa molt, perquè ha comportat exponencialment un cost que no teníem previst a nivell pressupostari, i que hem d'intentar també que això, al final, el cost energètic no acabi repercutint damunt de la tarifa dels nostres usuaris. Mm-hmm. Parlem del consum d'aigua. El Consorci d'Aigües de Tarragona ha fet públiques dades del 2021. A grans trets, vostès diuen que hi ha hagut un augment del 10% en el subministrament d'aigua als seus consorciats del 2021, si ho comparem amb l'any anterior, amb el 2020. Però, clar, recordem que el 2020 va ser l'any fort de l'esclat de la pandèmia i, per tant, les dades, si no m'equivoco, les xifres del 2021 encara no arriben a les del 2019. S'hi apropen, però no hi arriben. No, és a dir, I com ho valoren, això? Aquesta és una tendència, diguem-ne, que estem tornant a les dades d'exercicis anteriors que marquen doncs bé, el consum habitual, no? dels anys 17, 18, 19, i per tant, tot i que no arribem a les dades del 2019, que van ser 73,79 hectòmetres cúbics, estem doncs, en 70,14. Per tant, ja ens aproximem als consums de l'any 2019. Sí que és cert que a nivell d'increment dels consorciats dels ajuntaments estaríem parlant d'un increment d'un 3,5%. Sí que les indústries han augmentat el seu consum un 22,6 respecte a l'any 2020. Clar, hi ha molta més diferència entre l'augment de les indústries que el dels municipis, no? Exactament. Estaríem parlant de mitjana un increment d'un 10%, del qual el gros, el percentatge més important, vindria de les indústries. Bàsicament perquè les indústries el que han fet també és tornar a la normalitat en els seus processos i a les seues línies de treball, no? I per tant, quan tornen a la normalitat després d'un any de pandèmia, que ha afectat el procediment ordinari de les indústries, pues el que han fet és ja tornar als consums habituals de l'any 2019, de l'any 2018. Mm-hmm. I en clau de futur, quines previsions poden fer? Si és que es poden fer previsions? Suposo que el 2022, aquest 2022, ja es poden recuperar els consums segurament de la prepandèmia, però el Consorci m'imagino que també en clau de futur està preparat per subministrar més aigua, si cal, de les d'abans del 2020. El Consorci té uns límits, i els límits són les concessions. I, per tant, jo crec que caldrà bé analitzar aquestes ampliacions en quins motius, en quins temes i en quins objectius se plantegen. No? Hem de tindre en compte que aquesta aigua neix i s'agafa dels dos canals i s'agafa del riu Ebre, i per tant els termes dels quals hi ha una compensació o que hi ha una voluntat d'agafar un recurs escàs i un recurs imprescindible per altres zones fora del propi àmbit de la conca s'ha de contextualitzar i s'ha de justificar molt bé. Estem parlant de que és un bé escàs i precisament perquè és un bé escàs l'ús que se li ha de donar en el marc de la llei 18/81 i en la filosofia del propi Consorci ha de ser coherent en el propi recurs i també el propi entorn. I, per tant, caldrà analitzar bé totes aquestes peticions i ho farem en la celeritat i en la responsabilitat que cal, però pensant que l'aigua no es pot, diguem-ne, és un bé escàs i tampoc el que no podem és facilitar projectes
que el seu objecte principal vagi precisament en contra del propi, del propi territori. Anys està dient d'una manera, li dic jo d'una manera més planera, estan tocant sostre. Bueno, estem tocant sostre... D'alguna manera, pel que fa al nombre de consorciats i, per tant, també pel que fa a la possibilitat de subministrar aigua, no? Clar, nosaltres estem en un, tenim una llei, és el nostre marc de referència i d'actuació, i, per tant, tenim unes concessions previstes a la llei, que, evidentment, són les que toquen, són les justes, i el que hem d'avançar és en una visió d'una reutilització d'aigua, per exemple. Hem d'avançar en un consum responsable de l'aigua, i jo crec que aquí hem de fer tots una hem de fer molta pedagogia als nostres consorciats i també als consorciats als seus ciutadans de que és un bé escàs i que, per tant, com a bé escàs, no és infinit. I com que no és infinit, hem d'intentar preveure accions que comportin pues, un ús adequat i correcte. Mm. Ja que parlem d'això i en aquest context d'actualitat, fa setmanes que no plou, en què les dades, totes les dades, indiquen un increment de la sequera i en un context d'emergència climàtica, no només aquí, sinó a nivell mundial. Vostès detecten, els tècnics del Consorci detecten problemes a la vista? Problemes de subministrament o de capacitat de captar aigua dels canals de l'Ebre en els propers mesos? És evident que és preocupant la situació i l'escenari no ens fa ser massa optimistes. Eh? Sembla que ara venen uns dies de precipitacions, que tant de bo. Eh? Jo crec que tothom estem mirant diàriament les previsions climatològiques perquè estem preocupats i perquè és un tema que realment preocupa preocupa el CAT, preocupa l'Agència Catalana de l'Aigua, preocupa a moltíssimes institucions, no? Bé, de fet, hi ha alguns municipis, que hi ha alguns consorciats que han demanat fer ús de les reserves i, per tant, ciutats grans o municipis grans ja estan plantejant-se fer ús de les reserves, és a dir, cada municipi, cada consorciat té una capacitat, és a dir, té una capacitat de consum i després té unes reserves. Pues bé, ja ens han demanat activar algunes reserves perquè la preocupació, jo crec que aquí els ajuntaments han de ser previsors i estan ja fent una feina important de pedagogia i de previsió, estan activant aquestes alternatives. Ens preocupa i, per tant, estarem damunt per intentar donar facilitats als nostres consorciats i que els pics més alts que estaríem parlant de juny a agost pues no hi haguen afectacions. Preveu, per tant, doncs, que més municipis de cara a la primavera i estiu puguin fer ús d'aquestes reserves? Si no plou, segurament. Hi ha alguna ciutat, especialment algun municipi, això igual no li agrada dir-ho, però que pugui tenir problemes, més problemes que d'altres? Els municipis turístics, les grans ciutats com Tarragona, per exemple? Tarragona com a tal no, perquè té capacitat i té uns dipòsits importants, però sí que aquelles zones turístiques en què es produeix una multiplicació per dos o per tres dels seus habitants i, per tant, del seu consum, podrien estar dintre de les incloses, però repeteixo, és a dir, això no posa en risc el consum ni que se'ls pugui facilitar l'aigua, eh? Al contrari, no creem aquí una falsa alarma. El que estem parlant és que els municipis tenen unes reserves i aquestes reserves les tenen previstes i pactades en el Consorci, per tant, per poder garantir en plena normalitat la situació. És a dir, seria dintre del consum ordinari hi ha una reserva, per tant és una prevenció i és una acció que jo crec que va en la línia de que no trobar-se en cap tipus de problema, però repeteixo, no, això no passarà, és a dir, no hi haurà cap municipi dels turístics ni dels grans ni dels petits que no tindrà aigua, al contrari. En qualsevol cas fa una crida al consum responsable, ja que tots els consorciats se'n facin un ús estricte i just el necessari de l'aigua? Jo crec que sí, és important que fem accions de pedagogia i accions de... És a dir, hem de saber d'on ve l'aigua i hem de saber que l'aigua se convertirà, i ho diuen molts experts i molts analistes, no? Es convertirà en una font de conflictes al món globalitzat l'any 2022, l'any 2023 i els propers anys. I, per tant, com que és un bé escàs, que realment l'ús que se li ha de donar, i, a més, l'ús associat que va a l'aigua, és a dir, al final, el que estem fent, no només... És a dir, quan jo obro l'aixeta, hi ha tot un procés detrás perquè l'aigua que es capta d'un riu pugui ser potable. Això comporta un procés de transformació química que molta gent desconeix i crec que seria important que coneguéssim tots els usuaris. Eh? Jo, quan obri l'aixeta pels matins a casa, hauria de saber aquella aigua que em cau d'on ve i quin procés hi ha associat perquè aquella aigua pugui ser consumible. No? I això jo crec que ens falta fer molt d'esforç a la ciutadania de saber
En primer lloc, també ara la situació de l'increment del cost de l'energia, el cost que va associat a que l'aigua es pugui potabilitzar de forma correcta, no? Fa falta pedagogia, jo crec que aquí els consorciats tenen molt a treballar, i al final, sempre que tinguem altaveus, mitjans, possibilitats de poder-ho fer, no hem d'escatim esforços, perquè o fem pedagogia per un consum responsable d'aigua, o realment arribarà un moment que haurem fet tard. Jo crec que és el que hem d'evitar. Com dèiem al principi de l'entrevista, Joan Alginet va arribar a la presidència del Consorci d'Aigües de Tarragona fa només 4 mesos i va haver de gestionar aquest incident que comentàvem del passat mes de desembre a la canonada principal. D'això ja n'hem parlat molt, però per acabar l'entrevista, d'alguna manera, no sé si precisament des de la seva arribada com a president del Consorci s'ha marcat alguns eixos, algunes prioritats en la pròpia gestió del Consorci, més enllà de gestionar problemes, incidents com els que hem comentat, o fins i tot aquest context puntual de sequera que pot anar més i que ens pot preocupar. A nivell intern de Consorci, quines són les seves prioritats? Bé, a nivell de prioritats jo crec que se produeix... tinc la gran responsabilitat i l'encàrrec de la consellera d'Agricultura, perdó, d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, la Teresa Jordà, que em va nomenar, i per tant jo... concebeixo el meu pas pel Consorci d'Aigües de Tarragona no per donar continuïtat institucional al CAT, sinó precisament per aportar i per intentar canviar i per intentar aportar la meva visió, que al final és una visió de territori, és una visió, jo soc un ciutadà del Delta de l'Ebre, que tinc la visió de ciutadà del Delta de l'Ebre, i per tant estic molt conscienciat del que comporta això, del punt de captació de l'aigua, d'una presidència que per primer cop la té Esquerra Republicana del Consorci d'Aigües de Tarragona, que també és un gran repte polític i institucional, i entre altres coses, com a eixos i prioritats, evidentment, hi ha línies generals que crec que les hem de plantejar i les hem ja posat en marxa. De fet, ahir mateix anunciàvem, en la línia d'un clar compromís a la transparència, des d'ahir mateix són públics per primera vegada els sous dels polítics del Consell d'Administració del Consorci d'Aigües de Tarragona, en un gest de transparència que no hauria de ser notícia, però jo crec que és important posar-ho de manifest. Des d'ahir mateix l'agenda institucional del president, en aquesta ocasió mateix, és pública per qualsevol persona que vulgui accedir i vulgui saber què fa el president del Consorci. I a part d'aquí, pues, un compromís claríssim en la sostenibilitat, en els projectes que estem impulsant a nivell d'energies renovables, però també de plantejar totes les accions que fem de present i de futur del propi Consorci, alineades en la nova cultura de l'aigua, alineades en que el recurs s'ha de salvaguardar i en treballar per de quina manera podem seguir fent accions de revertir, pues, el propi delta i el propi punt d'on surt l'aigua. I en la línia de la digitalització, el CAT està immers en un projecte de canvi de digitalització dels seus procediments, que és molt important. I per últim, en un factor que per a mi també és molt important, la comunicació. Comunicació entesa de forma bidireccional, és a dir, nosaltres jo crec que hem de comunicar molt, molt més el que fem i el nostre objecte i la nostra raó de ser, però també hem de tindre contacte permanent amb tots els agents socials, polítics, institucionals, acadèmics, científics de la demarcació. L'OCAT ofereix un servei essencial i, per tant, no pot ser aliè als canvis, a les dinàmiques i a les línies d'aquelles qüestions importants que passen al nostre camp d'actuació. Per tant, tenim un panel públic assessor on participen agents socials, cívics, econòmics de la zona, i en el qual, precisament, en aquests fòrums de participació el que volem és que també hi hagi una interacció i, evidentment, també una crítica, i evidentment també que se'ns qüestione alguna acció de les que fem, no? Precisament, si hi ha crítica constructiva, si hi ha qüestionament en algun dels nostres camps d'actuació, ens permetrà segur millorar, i per tant esta és la meva determinació, i em donaria per satisfet, ser més transparents, comunicar i comunicar millor, millor vull dir en la intensitat i la pedagogia que toca el servei que nosaltres prestem, i seguir l'impuls de digitalització, de sostenibilitat, i que el Consorci no sigui vist com un mero gestor d'un bé escàs, sinó com un actor que el que fa és un servei essencial i que ho fa en els paràmetres dels objectius de desenvolupament sostenible, que ho fa els paràmetres de la nova cultura de l'aigua. Doncs amb aquests objectius, amb aquestes prioritats, acabem aquesta conversa amb Joan Alginet, el president del Consorci d'Aigües de Tarragona.
Senyor Alginet, vostè que és de les Terres de l'Ebre, gràcies per venir aquest matí en directe als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona i que vagi molt bé aquesta gestió que fa, res, 4 mesos que ha començat i que té un futur per davant, en principi, d'uns quants anys. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per la invitació. Gràcies a Joan Alginet, el president del Consorci d'Aigües de Tarragona. Avui ha estat el convidat en directe aquest matí de dimecres aquí, al Bon Dia Tarragona.